Doncs aquesta iniciativa ha estat organitzada per el Consolat de Dinamarca amb la idea d'enviar un missatge, portar un missatge a Copenhague, a la conferència de l'ONU de Copenhague contra el canvi climàtic, de que realment siguin valents i facin actuacions de la lluita contra el canvi climàtic. Des del BAC, des del Bicicleta Club de Catalunya, l'organització nostra que col·labora amb aquesta iniciativa, hem lliurat al Consolat de Dinamarca un missatge d'uns 24.000 ciutadans de Catalunya, de 100 municipis, que durant la setmana de la mobilitat sostenible que vam organitzar el mes de setembre, doncs van fer aquesta crida de lluita, ja van començar a fer una crida de lluita contra el canvi climàtic. Vam fer unes pedalades amb el lema del canvi climàtic, i aquí hem volgut portar aquest missatge també a Barcelona amb aquesta pedalada, que ja és com l'última abans d'anar cap a Copenhague. La ciutadania fa una crida als polítics i als governs a que realment posin remeis importants en la lluita contra el canvi climàtic, i entre ells la bicicleta pot ser una eina per reduir les emissions en els mitjans de transport. Let me introduce you to some friends of mine. Oh, friends of mine. La veritat és que ha estat un recorregut molt agradable, amb molts nens, amb moltes ganes de reivindicar que s'ha de fer alguna cosa per lluitar contra el canvi climàtic. I no només depèn dels governs, que realment és un dels crits que fem, sinó de cadascú de nosaltres. Ara mateix, a la gent que arriba al final del recorregut, els donem una bossa amb diferents obsequis. També la gent pot enviar el seu missatge, escriure el seu missatge a favor del clima, que també es portarà a Copenhague. I a més els donem aquestes ulleres, com veieu, que són una bicicleta, per veure, perquè se'ns fiqui que la bicicleta, ens fiquen al cap que la bicicleta també és un mitjà de transport, no? El portem per veure la ciutat d'una altra manera. I també els donem unes matrícules que són per col·locar a la bicicleta i que parlen que la bicicleta també és un transport, no només esport. We fall in love by accident, a heavenly coincidence.